Aquest serà un edifici important en el que és la prestació del servei de la Regió Policial Metropolitana de Barcelona, i l'edificació, reedificació, reforma d'aquest edifici ens permetrà concentrar en un únic punt a bona part dels serveis que es presten a la globalitat de la ciutat. Per tant, des d'aquest punt de vista, un molt bon dia pel cos de Mossos d'Esquadra i un molt dia pel país i també per la ciutat de Barcelona. Ho deia, hem fet una aposta molt decidida a la ciutat, al conjunt del país, en aquest projecte de Mossos d'Esquadra 2030, en el que arribarem als 22.000 efectius, i això suposa un increment extraordinari dels efectius també a la ciutat de Barcelona, amb un objectiu que és la territorialització. I quan parlem de territorialització vol dir estar a prop de la gent, i quan diem estar a prop de la gent vol dir passejar pels carrers de les nostres ciutats i pobles, i quan diem això vol dir més Mossos d'Esquadra.